Moltes gràcies, alcalde. La veritat és que, a vegades sí que penses com seria aquest darrer ple i, ja us puc dir que no ho saps mai, no t'ho pots imaginar fins que estàs aquí. I bé, em toca una mica donar-vos les gràcies a tots en general. Vull dir, les paraules han sigut totes molt maques. El Jordi com a jefe serà molt divertit. Del bon rotllo tenim bastant no amistat, però sí, tenim bon rotllo i crec que ho ha dit amb tota la bona fe del món. Dit això, les paraules de l'alcalde també m'han agradat perquè no vull ser hipòcrita. Dir-li que també sí que tenia raó, que al principi de mandat no ens portaven gaire bé, per dir-ho d'alguna manera. El mandat anterior, a mesura que va anar passant aquella legislatura i aquest principi, aquest mandat més ben dit, podríem dir que les relacions polítiques van millorar en moments o no, i la personal, tampoc sense tindre una gran amistat, sí que ha millorat i bastant, no només en bé de les relacions polítiques, sinó també de les relacions humanes, perquè, malgrat, com bé deia el senyor Domènech, que en el polític ens desitgem o pitjor, doncs en el personal no tinc per què desitjar-li el mateix. És una cosa, sincerament, és la veritat. Vull dir, no tinc per què expressar una altra cosa diferent amb aquesta. A la senyora Llaurador donar-li moltes gràcies. Després faré referència a Esquerra, no a ella ni a la seva companya. I al senyor Vallès i al senyor Sánchez dir-los que bé, que moltes gràcies, que ens seguirem veient, perquè aquest no és un discurs de comiat, és un comiat institucional, però la meva intenció és seguir treballant. He fet aquesta parada tècnica que ja porto fent, segons el meu criteri, comparat amb el que havia treballat, que durarà uns mesos, però que segurament serà per tornar amb molta força, amb la mateixa com a mínim. El senyor Vallès, en la mateixa línia, tot el que podríem haver fet ho podrem fer igual. No pateixi, perquè hi serem i la representació que hi ha aquí a la CUP és que som el mateix. Vull dir, és com si hi haguessin aquí 6 persones en nom de l'Assemblea, independentment dels noms que hi siguin. Moltes gràcies a la senyora Vilella, també per les paraules. I bé, s'ha comentat que part del resultat de l'anterior, les últimes eleccions municipals havien sigut la meva figura. És obvi que no fa falta part de raó, ara bé contextualitzem-ho. A mi m'he cansat de repetir que la CUP és un projecte col·lectiu on és l'esforç de moltes persones que cada divendres, tot i tenir nens, aficions, ocis diversos, gasten moltes hores per anar a una assemblea. A part, porten feta, en la mesura de les seves possibilitats, la feina que han de fer al llarg de la setmana. I tot això, entre d'altres, és el que dona força a aquest projecte col·lectiu que va permetre en el seu temps fer una mena de producte. Jo tinc la meva personalitat, òbviament, però el que vull dir és que soc un producte del resultat de la suma de molts esforços de moltes persones a les quals ara no podria fer referència, però sí que diferents companys il·lustrats i molta gent em diu aquells que són imprescindibles, aquells que no es veuen, aquells que fan la feina bruta, aquells que els diem que són els pilars, aquells que es manifesten, com per exemple cada cop que hi ha un assassinat masclista, aquest grup de persones que hi ha aquí, independentment dels partits amb els que es puguin sentir més representat, almenys aquelles persones que ens omplen de sentit el dia a dia de la nostra lluita. Per tant, el que vull dir és que si avui aquí hi ha 6 regidors i jo hi vaig ser sol durant 4 anys, és perquè ja fa molts anys que a Reus hi havia gent, quan inclús no existia la CUP, que intentava teixir complicitats entorn una mateixa ideologia, una mateixa metodologia, una manera d'entendre la societat i que gràcies a aquestes persones avui estem aquí. La veritat és que em fa una mica de ràbia quan diuen això de és que tu ho has fet tot, perquè és mentida. És que és la veritat. I després donaré més detall, tot i que no em vull allargar, però ja veig que m'allargaré. Em fa ràbia quan la gent em diu és que ara sou 6 i no es veu tant la feina. Això és mentida. La feina es fa i més. I a vegades són alguns propis regidors que ens ho diuen, que fallem a l'hora d'explicar les coses que fem perquè en fem moltes.
De fet, hi ha moltes persones que m'han fet aquesta observació i són les mateixes persones que ens deien que en les últimes eleccions, aquestes que van passar d'unes 6, nosaltres teníem que anar junts amb altres formacions polítiques perquè si no, no trauríem representació. Doncs, escolten, que segueixin dient això, perquè si realment els pronòstics que van fer van ser tan desencertats vol dir que ells ho estan fent molt bé i que tenim l'alcaldia a tocar. Per tant, això el que vull explicitar, encara que sigui d'una forma així una mica irònica, és que aquí es treballa, que ells també són un producte de la lluita de molta gent que té moltes coses a fer però que decideix sacrificar molt de temps per la ciutat, per un canvi de model en la societat, per teixir un país nou on s'hagin de trencar molts ous i des d'aquí expressar la nostra solidaritat amb el regidor de Vic i fer moltes altres coses. Un cop dit això, hauria de donar moltes gràcies a molta gent, aniré molt ràpid, de la gent de secretaria, ja no parlo del senyor secretari, sinó tota la gent que esteu allí envoltant i donant suport a la gent d'intervenció, no només al senyor Rovira, sinó a tot el seu equip que fan possible que ell sempre estigui atent i disponible a les nostres trucades, a tota la gent, a tots els currantes, perquè ens entenguem, de la casa, que són els que tiren endavant l'entitat i que sempre han volgut remarcar que molts d'ells, encara que no ho sembli, molts d'ells, encara que a vegades els diuen que són funcionaris, vividors, tenen més vocació de servei públic que molts dels aquí presents. I això és una realitat que jo l'he pogut constatar. N'hi ha d'altres que no, també s'ha de dir tot, però hi ha molts treballadors d'aquesta casa que tenen una vocació de servir públicament que n'hauríem d'aprendre els propis regidors i jo m'incloc. Agrair també a la premsa que va jugar un paper clau, no vull ara dir un mitjà, un periodista o un altre, només faré esment en què van jugar un paper clau en tot el tema de fer públic per primer cop els sous que hi havia aquí els directius d'Innova, tot el procediment judicial d'Innova, els hem de donar les gràcies. Si barregem política, periodisme i amistat, també donar les gràcies a l'Albano i a la Marta que han vingut, també els estimo molt. I bé, abans de ficar-me així una mica més tonto, volia explicar, perquè la veritat no em preparo mai molt les coses, intento tindre una idea general i a partir d'allí aprendre dels errors d'altres ocasions, però sí voldria destacar coses bones i coses dolentes sense entrar gaire en lo polític. En primer lloc, com a coses dolentes d'aquesta experiència, doncs tot ho d'Innova. Avui mateix un periodista me trucava i em deia estàs orgullós de passar la història i tal perquè ets com ha dit, el que va denunciar el cas d'Innova. I dic, no estem orgullosos d'això, ja diferenciant l'estic de l'estem, sinó que estem orgullosos d'haver arribat aquí i preguntar per factures, per preguntar per sous, per aplicar un sentit comú a les coses, aplicat sota coneixements d'economia domèstica que a mi m'han ensenyat a casa, des d'aquí de la mare, coses senzilles que crec que a qualsevol casa es fan, com controlar la llum, l'aigua, el que es gasta i si es va comprar el pa, el tíquet i el canvi. Són coses molt senzilles que crec que més enllà de passar a la història com aquesta legislatura, com aquella persona que amb els companys van denunciar i van fotre aquell merder judicial i tal, no. Volem ser recordats com aquell grup de persones que va preguntar per primer cop sobre sous públics i va treure a la llum sous públics que estaven amagats, o almenys els sabia molt poca gent. Relacionat amb això, i seguint amb fets dolents, tot això va encadenat realment amb un bloqueig que hi va haver per part del govern en aquell moment, ja sigui en aquell moment per la gent que estava manant, no vull dir noms, però sí que és cert que se'ns va presentar informes fets per secretaris que no són els secretaris de la casa, sinó secretaris que ja no hi són, en els quals se'ns negava la informació directa com el sou dels gerents. Clar, imagineu-vos la situació de deficiència democràtica que hi havia aquí. Avui està subsanat, però no està subsanat tot el mal que ha fet, segons el nostre criteri, la mala gestió que hi ha hagut. No vull entrar en el discurs polític, però sí que és cert que tots sabem les infraestructures que tenim, el deute que tenim i la ciutat que tenim. Una altra cosa dolenta són els fets de Sant Joan, i aquí sí que intentaré obrir el cor perquè una de les coses més maques que he viscut és la concentració que moltes persones vau fer en solidaritat amb mi i amb la meva companya i amb el Marc Arenal
quan van patir agressions per part de la Guàrdia Urbana. Molts cops agafo aquella foto i miro les cares de les persones que hi havia i se'm fica la pell de gallina i només per això, vull dir, anirem a fondo a demostrar que aquesta gent menteix amb tot el que va passar allí i que en aquella nit nosaltres vam ser els que vam quedar imputats, però cada dia hi ha molta gent que queda imputat per coses que realment no ha fet. I hi ha una pintada aquí a l'Avinguda del Comerç que ho diu molt clar, que diu per què es fan les presons si els rics mai hi entren i els pobres no en surten. És una pintada que està allí fa anys i és una pintada que ens ha de fer reflexionar. I ens ha de fer reflexionar més sobre un exemple que abans he intentat citar en el ple. Estava en un judici i un policia, que avui no hi és, però normalment està per aquí, mentia, i això que és funcionari, mentia sobre un senyor dient sí, jo vaig veure aquest senyor fent una patada. Sort que el jutge s'ho ha mirat i ha dit que aquell senyor no hi era allí i que, per tant, és impossible que vegés aquella persona fent una patada i aquest amic meu ha quedat absolt. Imagineu-vos com van les coses i com van la mala llet. Per tant, tot això no ens agrada, no ens ha d'agradar a ningú, siguis de dretes, d'esquerres, de la CUP, del cap o de l'equip. Tot això és el que hem de canviar. Per tant, quan la meva companya i jo vam veure el vídeo, sincerament, això mai ho podrem agrair en paraules. Un altre fet negatiu, i ara ja passaré als positius, perquè si no això sembla un drama, és el silenci que hi va haver per part d'Esquerra a l'hora que ens responguessin els nostres punts per intentar formar govern en aquest nou mandat. Ja li vaig dir i he dit a més una entrevista que no és res en contra de les regidores, les quals tenen la nostra confiança en la majoria de coses que ens presenten, però sí que en aquelles, no sé, algunes figures que hi havia allà a la negociació i el fet que el PSC i ara Reus ens intercanviessin un document amb els quals coses que ja estàvem a favor, coses que ja estàvem en contra, almenys hi va haver un intercanvi i es va poder plantejar, encara que fos mínimament o hipotèticament un govern, el silenci aquest d'Esquerra no l'entendré mai a la meva vida. No l'entendré mai, és una qüestió personal. No sé què hi ha darrere o si és que no sé què va passar, però és una cosa que sí que realment se m'ha quedat clavada. Ja Esquerra és un partit que no m'han caigut mai gaire bé, doncs a partir d'això, la veritat, doncs salvant les persones, a les quals tinc molt de respecte, la veritat, i ho sap perfectament perquè han compartit coses també a nivell personal, doncs bé, ho deixarem aquí. Com a coses bones, doncs abans dèiem la solidaritat que donem i que rebem. Ens solidaritzem no només amb els nostres encausats per motius polítics o per motius personals, com pot ser la companya la Estra de Tarragona, amb el Joan Coma, sinó també amb totes aquelles persones que pateixen injustícies i torno a fer esment a la pintada aquella de l'Avinguda del Comerç, que les presons estan plens de pobres i no pas de rics. Voldria destacar l'esforç i el dia a dia de les persones que militen en els moviments socials. Els cops que s'han quedat a dormir a l'Hospital Joan 23, al terra, intentant dormir perquè hi havia gent que roncava i l'endemà tindrà plens, consells d'administració, i arribar allí i la gent te deia fes mala cara i dius, és que no he dormit. Fer veure que allò ho fa gent que té fills i que l'endemà va treballar i en canvi estan allí. Això també crec que a qualsevol persona que es dedica a la política institucional li omple tant les piles que ja no ho deix mai, perquè el compromís que tenen persones que no tenen l'oportunitat d'estar aquí dient les coses ho puguin fer d'aquesta manera és una experiència brutal. Tancar-se en despatxos de directors generals de sanitat i no moure'ns d'allí fins que no vingui ningú, etcètera. N'hem fet moltes i tot això són coses molt maques que formen part d'aquesta experiència. El tracte de prop amb la gent, un exemple amb la Lourdes, que ens ha acompanyat pràcticament a diari, a mi i al Javi, quasi 4 anys, donant-nos suport, explicant-nos els seus problemes i nosaltres els nostres problemes amb ella. I bé, arribat als moments d'agraïments, i aquí ja ho deixo, doncs a repetir els primers agraïments que he fet a tots els regidors, a l'alcalde en particular, donar les gràcies a tota la ciutat de Reus, a tot el poble, a l'assemblea de la CUP per ser-hi, per aguantar les meves dèries, d'aquí unes setmanetes els haurà de seguir aguantant, el grup municipal perquè som el mateix i també, per desgràcia, haureu de seguir aguantant-me.
Això ja sembla uns premis, i sembla un jugador de futbol a punt de plorar, però no, vull agrair a la meva família, que també m'ho ha donat tot. Hem hagut d'aguantar gent que es feia passar per gent de la CUP, que volia fer negoci amb gent de la meva família, dient que no fessin factura, que això ho passarien al partit en negre. Bueno, mentides i mentides, que coses que només la gent que hem tocat la cresta a la gent sabem que ens poden arribar a fer, com dient que hem col·locat la nostra parella a treballar, que facturem en negre, que tenim gent en negre treballant, en definitiva, la gent que hem escarmentat ja sabem que això, per tant, agrair-li a ella, a mons germans, a mons cunyats, a tota la família la paciència que han tingut pel que fa als rumors i tal. I parlant de rumors, ja en deixo un de tancat, que és que l'any que ve faré les pràctiques a l'Ajuntament, per tant, si algú em veu treballar per aquí, no és que m'hagi enxufat ningú, sinó que vull ajudar en el grau que estic estudiant de treball social a tirar endavant també ajudar l'Ajuntament i la ciutat, que és el que estimo. Per tant, faré les pràctiques aquí sense cobrar, que ningú s'espanti si em veu per aquí, que no és que m'hagi endollat ningú. I després vull acabar també amb dos pilars. Un pilar molt important, té noms i cognoms, Xavier Milian. No sé, avui no hi és, ell ha estat aquí, conjuntament amb molta gent que el 2007 ja vam començar a la CUP, doncs de forma indirecta o més aviat directa, i ha sigut present. A nivell personal ha sigut un pilar fonamental. Pilar fonamental és que, no sé, podria dir moltes coses, però no... part d'amic, veí, de petit, mil històries, però crec que és un pilar fonamental, una bona persona, un exemple de barreja de coneixements i de praxis, que a mi li agradaria que així ho digués, del que és les pràctiques socialistes de la lluita institucional, i per tant, doncs, un monument per ell, i per tots els companys que també, conjuntament amb ell, han fet la feina, que som tot el projecte col·lectiu del qual abans feia referència. I parlant de pilars, acabo amb el meu, si em permeteu, aquesta possessió meu, amb el meu pilar, que és la meva companya, que es diu Pilar, a la qual li vull desitjar que tinguem molts encerts, un petonàs immens. I no res, moltes gràcies a tots i només acabar amb un visca Reus, visca el poble i visca la terra.